en general passa això. Està molt mecanitzat. Tens que donar-li una formació com a mínim de 2 o 3 setmanes mínim. 2 primeres setmanes quasi perds diners. Llavors, clar, si tu vas a contratar algú, et dona igual el rango social que tinga, moltes vegades tu penses en l'actitud del treballador, no estàs pensant en la seva situació personal. I és molt més a compte, les hores extra a vegades no. I més a compte per el període de formació. Tens que donar formació a uno perquè treballi una setmana i a l'altra setmana no saps si vas a tindre feina o no, doncs directament fas hores extres aunque siga més o menys legal. Jo veig, en aquest sentit, crec que quan més pràctic siga serà més efectiu. Si el que es vol és quantitat, si volem ja qualitat, potser es pot perfilar molt, però si hi ha excepcions al sistema, han de ser senzilles i molt fàcils d'identificar. Entens? Els nivells de renda són complicats a vegades. Si un sector jove per edat, possiblement, això possiblement és molt més fàcil. Que no sé què, que no sé quant. La moda precària, jo d'Hisenda, i jo soc un treballador que tinc personal en el meu sindicat, la perversió del sistema és una pelina, que és una ruïna, i un t'acaba de pagar 200 i pico d'euros, i la moda és l'empresària. La rica és ella i el pobre sóc jo. Bueno, vas com faig? Che, lo que tu per una persona. Jove. Che, de veritat. Un criteri objectiu pot ser que estiga cobrant l'atur o no estiga cobrant-lo. Això és un criteri objectiu que també li pots Hi ha que beneficiar la persona que has votat les prestacions i que per això està en més predisposició. Que sí. Jo estic convençut de que buscaríem almenys 3 o 4 paràmetres en els que no hi hauria discussió, que serien d'una aplicació facilíssima, de manera immediata, que convertirien en un poc més just, que al final les empreses agarraran el que voldran, efectivament. I si tu te'n vens ahí i poses discapacitats, i el discapacitat té 500 euros i un altre té 400, l'empresa dirà, jo tinc igual, per 100 euros agarra un no discapacitat. Clar que sé que funciona així, però tu per lo menos sí que estaràs demostrant i traslladant a l'exterior el que diria, si n'hi ha alguns sectors, algunes situacions d'això, que estan primades, qui vulgui que ho agarri i qui no, no. Crec que és un poc més just.